objectius són precisament assolir un projecte personal. Una de les característiques del nostre màster és que escollim d'entre els candidats els que tinguin un projecte personal diferencial i, evidentment, que puguin fer-lo, no? En el cas de la interpretació, el projecte final es basa en un enregistrament, l'elaboració d'un repertori, un enregistrament. En el cas de composició, la realització d'un concert final i, per això, l'elaboració d'uns scores amb una plantilla una mica més extensa que el trio quartet de jazz. I aquests són els objectius, els propis projectes dels estudiants. Perquè els donen la possibilitat d'arribar a un projecte personal acompanyats d'un professorat i unes assignatures que donaran suport per poder arribar a aquest projecte personal. A part de l'entorn acadèmic de l'escola, que és molt ric i d'un nivell, jo crec que molt notable, i a part de, pels que no són d'aquí, de Barcelona, de la ciutat de Barcelona, de Gaudí, lloc en el que hi ha jam sessions cada dia, un munt de concerts per anar i inspirar-se. Des de lo personal, em sento molt privilegiat de poder acompanyar a un munt d'estudiants amb projectes únics i molt prometedors tots. Alguns ja estan en camí i realitzats i han seguit el seu camí, o altres estan recent acabats.